guanyarem Barcelona perquè volem tancar el centre d'internament. Un forat de la vergonya, un forat que nega els drets humans i no pararem fins tancar el centre d'internament. I farem tot el que calgui perquè totes les persones migrants siguin ciutadans de primera i no només tinguin els drets socials garantits, sinó que tinguin garantida la participació política a tots els nivells.